el motiu de fer l'exposició commemorativa del 70è aniversari del Congrés Internacional d'Escriptors en Defensa de la Cultura que es va celebrar, que es va inaugurar el 4 de juliol de 1937 així a València, a l'hemicicle de l'Ajuntament, és, en primer lloc, recuperar memòria. Recuperar memòria, a més, com considerem que ha de recuperar-se. El fet que s'ajuntaren en València intel·lectuals de tot el món en un moment de guerra així a la península no és per parlar de cultura, no és per discutir sobre estils o sobre modes, és per defensar activament la democràcia i denunciar l'avanç del feixisme en Europa. Era un segon crit, el primer crit havia sigut l'any anterior, 2 anys abans, el segon crit és en el 37 així en València. Una altra cosa que també considerem que hem descobert al fer el treball d'investigació per a aquesta exposició és la participació de les dones. Dels 149 delegats que van vindre, ja tenim, m'imagino que serà ja sencer, de 9 dones que estaven com delegades dels seus països. Entre ells la dona de Grècia, que tan sols va venir un delegat i casualment era una dona feminista. Per la banda espanyola, de la delegació era María Zambrano, Rosario del Olmo, María Teresa León i Margarita Nelken, 4 dones molt importants, amb molta força. No s'ha fet cap cosa a València si no ha sigut la Societat Coral El Micalet. És un olvid històric de les institucions que nosaltres hem volgut pal·liar també.